VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. La Unió i la Fundació Esportiva Figueres van aprofitar la darrera jornada de Lliga per celebrar el sopar de Cloenda, en el qual van participar prop de 600 persones a l'estadi de Vilatenim. Una temporada que clou amb l'ascens del primer equip a tercera divisió, l'ascens del juvenil B i la permanència del juvenil A.